els departaments de Geografia de les universitats catalanes s'han unit per oferir-te una resposta, el Màster Universitari en Gestió d'Àrees de Muntanya. Aquest màster t'ofereix una formació professionalitzadora que serveix per exercir una activitat qualificada en àrees de muntanya com la promoció i desenvolupament d'iniciatives empresarials en el sector turístic i altres àmbits d'activitat, l'exercici com a tècnics i responsables en administracions locals, intermèdies i generals en parcs naturals, museus, centres d'interpretació i d'altres institucions culturals, i la col·laboració en serveis d'estudi, planificació i gestió del medi ambient, urbanisme i desenvolupament econòmic. El màster va dirigit a bona part dels estudiants universitaris amb graus, especialment els procedents de les ciències socials i ambientals. Es tracta d'un màster únic a Catalunya, Espanya i Llatinoamèrica que aprofita la diversitat de l'entorn i l'experiència de treball en muntanya de les universitats catalanes per oferir-te un màster oficial semipresencial de 60 crèdits. Aquest màster consta d'un aprenentatge teòric presencial que realitzarà la Universitat de Lleida, 3 tallers de treball a realitzar als Pirineus i altres àrees de muntanya, unes matèries complementàries que se segueixen a distància i un període de pràctiques en empreses, organismes i institucions implicades en el desenvolupament de les àrees de muntanya i un treball de final de màster aplicat a un territori de muntanya sobre un tema de planificació territorial, un pla de dinamització econòmica o un projecte empresarial en un àmbit específic de muntanya. Màster Universitari en Gestió d'Àrees de Muntanya. Una formació professional a la teva mesura per contribuir al desenvolupament sostenible de les nostres muntanyes.